El Banc dels Aliments no reparteix res sobre ultrapassada la data de caducitat ni de consum preferent. Això ho repeteixo molt perquè quedi ben clar que les persones que estan en situació de necessitat reben els mateixos aliments que estan a les estanteries de les grans superfícies o petites botigues. Després hi ha uns nens que esmorzen, perquè hi ha nens que es queden a dormir, llavors esmorzen, uns altres dinen, uns brenen i sopen. Llavors una part d'aquesta alimentació ens està proporcionada pel Banc d'Aliments, dels quals estem ja associats des de fa molts anys, que són nens que necessiten molta estabilitat perquè ja la seva situació familiar i personal és molt inestable i clar, almenys quan estan aquí hem d'intentar que tinguin una estabilitat. En aquests moments se dona prioritat als famílies monoparentals. Hi ha molts nens que queden en llista d'espera, no per manca, perquè podríem fer-ho perquè tenim equipaments i espai, el que passa és que hi ha un problema de financiació, que sembla ser que aquest any s'agreujarà, aquest problema de financiació, per la causa, depèn de com quede la qüestió del 0,7 de l'IRPF de Madrid. No s'acaba d'entendre el per què s'ha de quedar al marge les entitats autonòmiques quan fan una tasca que no fan les grans o les nacionals, quan s'està tenint una població molt propera, quan per una banda se parla de descentralitzar serveis perquè estiguin més a prop del ciutadà i després ens diuen que ha de ser d'àmbit estatal, quan a l'IRPF tant el paguem els catalans com els bascos com els castellans.